Molt bé. Ara ja... Avui el CCT i la FAC som aquí per denunciar que les orientacions curriculars de la formació professional que s'estan aplicant aquest curs són il·legals. Per indicació i en certa manera personal per la conselleria, molts centres de formació estan aplicant la distribució horària de l'inici del curs 2020-2021 sobre la base del reglament il·legal. Les orientacions dels centres educatius per a garantir els cicles formatius a les promocions 2020-2021 i posteriors s'apliquen sense haver seguit el que l'ha establert sobre la base d'una execució normativa que encara no s'ha publicat en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. A més, no podem entendre com s'ha omès el tràmit de participació pública i ciutadana en tot el procés de desenvolupament d'aquesta reforma durant els darrers cursos. Per posar-nos en context sobre el que hem arribat a Catalunya Sumada, recordem que aquesta reforma curricular de la formació professional està sent rebutjada per la comunitat educativa des de juny del 2019. En aquell primer moment, gràcies a l'oposició del professorat, alumnat i sindicats, el Departament d'Educació es veu obligat a fer enrere el decret d'ordre legal publicat i va retirar la resolució i es va comprometre a obrir un procés participatiu amb els sindicats per arribar a un consens sobre la reforma de la formació professional de cara al curs 2020-2021. Malauradament, aquesta voluntat d'arribar a un consens i de participar i dels ens implicats no es va dur a terme, no es va fer aquesta negociació i després d'incomplir aquesta promesa, a les manes del 2020, el Departament d'Educació va impulsar aquesta reforma curricular de la formació professional amb el rebuig de pràcticament tota la representació sindical a més, aprofitant la situació de pandèmia de Covid-19. A més, ho va fer en un escenari amb un professorat esgotat amb mesos de treball i la complexa situació viscuda i sense negociar i amb tota la incertesa que teníem sobre l'inici i desenvolupament del curs 2020-2021. Pensem que la formació integral que necessita l'alumnat que cursa formació professional inicial no correspon a la formació merament destinada a la formació. Les hores de formació curricular en els mòduls professionals dels diferents cicles formatius que s'imparteixen als centres educatius són precisament les que ajuden a l'estudiant, a l'alumnat, a aprendre la professió. I no podem permetre que aquesta formació professional inicial sigui com a objectiu principal la creació de la seva preparada en comptes de les professionals qualificades. Aquestes orientacions que tenen a veure amb el desenvolupament del currículum de la formació professional avancen en que la disposició general de forma d'obra que està elaborada al Departament d'Educació en l'actualitat i que està previst tenir èxit per al curs vinent, avancen per la convocatòria del currículum i les principals implicacions que té la seva aplicació a la formació professional és especialment el canvi de la distribució horària de mòduls professionals, incrementant les hores de formació als centres de treball i a mòduls de projectes en detriment de les hores de formació específica del cicle formatiu, al centre educatiu, i també modifica parcialment els mòduls professionals i unitats formatives. La realitat de tot això és que, d'acord amb el projecte d'ordre que s'està elaborant actualment, que modificaria decrets previs i ordres als quals s'estableix el currículum de la formació professional, es desarrolla un canvi significatiu en la quantitat d'hores lectives de diferents mòduls de cicles formatius o de les famílies professionals. I això afecta de manera diferent al mateix grup d'alumnat que tenim una aula, perquè no tot l'alumnat seguirà aquest model individual. De fet, és una part minoritària. Com a conseqüència de tot això, l'estructura del currículum de tots els cicles de totes les famílies professionals de la formació professional queda supeditada al desplegament d'aquest model dual que, paradoxalment, és un model minoritari que té només una petita part de l'alumnat que accés a fer les pràctiques educatives. Per tant, el desenvolupament de les sessions lectives de la gran majoria de l'alumnat queda malmès per la implantació d'aquest nou model, que entenem que no és justificat i arbitrari i que haurà de conviure en una mateixa aula amb una altra molt diferent pel que fa a continguts i metodologies emprades.
Un altre dels greuges que trobem per part del Departament d'Educació és el procediment que està seguint per elaborar aquestes orientacions i per planificar la distribució horària. Sense haver obert cap mena de diàleg amb els col·lectius afectats, com són el professorat, i trobem molt sospitós aquesta presa que el Departament ha actuat per accelerar la implantació d'aquest nou currículum, que ha estat rebutjat, com hem comentat, per comunitat educativa en reiterades ocasions durant els darrers cursos i que va en requeriment de l'educació i està pensada per afavorir mà d'obra barata a les empreses alhora que precaritza i facilita els acomiadaments de professorat. El paper ho aguanta tot, però la realitat dels centres educatius i el dia a dia de les aules és ben diferent. Llavors, què ha suposat aquesta reforma als centres educatius durant el curs 2020-2021? En primer lloc, ha agreujat notablement el seu esforç a nivell organitzatiu que hem hagut de fer des dels centres educatius, tant aquells directius, professorat, alumnat, etc. Que ja d'entrada, pel tipus d'organització d'aquest curs ja era un curs complicat, dins de qualsevol família professional. Per una altra banda, no només hem hagut d'organitzar la recuperació d'aquests continguts que no es van poder desenvolupar durant el curs 2019-2020 per el tema del confinament durant mesos, o sigui que no es van poder desenvolupar o bé perquè eren continguts de caire totalment pràctic i no es podien fer d'una manera pragmàtica, o bé per falta de recursos de l'alumnat, sinó que a més d'aquest sobreesforç hem hagut d'adaptar les nostres programacions didàctiques i treballar amb dos models diferents de programació didàctica, segons model antic i segons model nou que s'està aplicant. A més, s'ha de tenir en compte que en el context actual moltes empreses s'han hagut de centrar en sobreviure i no han pogut dedicar esforç a la formació pràctica de l'alumnat. A més, amb aquest increment d'hores de formació en centres de treball, el professorat tutor d'alumnes de pràctiques ha tingut molt més problemes per poder fer la gestió d'aquestes pràctiques ja no només les duals, sinó les pràctiques habituals de formació en centres de treball. Per una altra banda, tot i que es va presentar en principi com una alternativa voluntària, no s'ha donat llibertat real per aplicar el nou model als centres en funció de les coses que cada família professional i no s'han previst garanties per poder revertir aquest nou model en cas de demostrar-se que cada dual no funciona, o a nivell igual o a nivell d'algun centre o alguna família professional concreta. Llavors, de cara a l'alumnat, aquesta reducció de les lectives de ser nous professionals, evidentment, ha suposat un deteriorament en la qualitat de la seva formació. S'ha hagut de treballar les mateixes competències i capacitats clau dels cicles formatius amb menys hores lectives, amb la reflexió que això també comporta a l'atenció a la diversitat dins de l'aula. Per exemple, ens podem trobar un mòdul que el model antic disposava de 99 hores lectives, com seria l'exemple del mòdul de formació i orientació laboral, i passa a 66 aquest curs. Vol dir que amb aquestes 66 hores s'han de treballar les mateixes competències, mateixos continguts, mateixos programes d'aprenentatge que s'estava fent en 99 hores, perquè nosaltres, com a professorat, ens hem de regir per el decret que està vigent, de currículum, que conté les 99 hores. A més, amb tots aquests canvis precaritzem el futur professional de l'alumnat, pel fet d'haver rebut menys formació acadèmica en general i en particular sobre els drets laborals, ja que, com he comentat per exemple, la retallada d'hores de formació i orientació laboral, que és una matèria transversal present a tots els cicles, s'ha fet de manera general a tota la formació professional. Però és que, a més, de com s'està aplicant aquesta reforma i totes les conseqüències que comporta, s'ha hagut de fer sense cap mena d'augment de recursos. No hi ha hagut cap increment de recursos materials o humans. No s'ha previst inversió educativa. I recordem que encara estem per sota del 6% d'inversió que estava previst a l'EP i que no hem arribat mai ni tan sols a aquest 6%. No hi ha hagut cap augment de beques de formació. No s'han destinat recursos addicionals per a resoldre la problemàtica
ja existent arrossegades de cursos anteriors en equipaments i respecte a l'atenció educativa a la formació professional. No hem tingut també de recursos adicionals per afrontar aquest canvi de model, ni formació al professorat, ni un reforç de la plantilla per poder atendre de la gestió adequada. En definitiva, també aquest model genera diferències entre l'alumnat que marxa un mateix cicle formatiu en centres educatius diferents, en funció del model de gestió que tenen a cada centre, però és que fins i tot a un mateix centre, a un mateix cicle formatiu i a una mateixa aula, només una part de l'alumnat seguirà el model de pràctiques dues. I per tant, tindrem diferents perfils d'alumnat amb diferents competències professionals reals en acabar el cicle amb l'aplicació parcial d'aquest model. Volem reiterar la nostra preocupació també pel manteniment de les dotacions docents dels centres de formació professional. Entenem que aquest trasbàs de les pràctiques de molt bons professionals a hores de pràctiques comunitzar-li o suportar la formació de dotacions docents. No diem no a col·laborar les empreses, però el model dual no es pot aplicar de manera estàndard per a totes les famílies i edats de l'alumnat, ja que les casuístiques són molt diverses i entenem que pedagògicament no té cap mena de sentit que aquest sigui el model estàndard. Tenim un altre exemple en la reforma de la formació professional, de la manca de transparència per part del Departament d'Educació, fins i tot al punt d'haver d'arribar a posicions il·legals com el que ja estem denunciant avui. Per tant, per tot el que comporta aquesta reforma de la formació professional, per com ha actuat el Departament durant els darrers cursos i el programa de prevenció de taula, el FLAC-CGT exigint la derogació immediata de la nova llei IFP que s'està tramitant per part del Departament d'Educació de forma il·legal. Bé, fins aquí la meva intervenció, passo la paraula a la Maria Gasol, presidenta de la FLAC. Moltes gràcies, Mercè. A veure, la FLAC ha estat aquí per un motiu molt important per nosaltres i és que en aquests moments hi ha unes disposicions que s'han aprovat, la llei 2015, en el qual es regula la formació de qualificació professional i llavors aquesta llei estableix una disposició addicional com s'ha de modificar el currículum de les directives de la formació professional. Què ha passat? Doncs que el Departament ha modificat sense seguir el mateix procediment establert per a la normativa. Des d'aquest punt de vista, fa com a part de l'educativa i que vetlla perquè tots els processos siguin el màxim de transparència d'una banda i per altra banda també es necessiten totes les garanties jurídiques que la llei s'estableix, doncs no podem fer una altra cosa que dir al Departament hem de reclamar que modifiquis això perquè resulta que tu mateix has complert la llei establerta. Què és el que fa el Departament? El Departament ha donat unes instruccions d'inici de curs per fer una cosa que la gent no ha de fer. Així s'ha fet això. Ha fet les instruccions dels centres per fer una cosa que la gent no ha de fer. Està tramitant, això sí, una modificació via una ordre per modificar el currículum, però en aquesta tramitació no per una banda ni s'obeeix al tràmit d'audiència i del tràmit de participació de la ciutadania i el tràmit de consulta prèvia als col·lectius afectats, això són més, de forma general, per una banda, i per una altra banda, evidentment, com no l'ha aprovat, doncs tampoc la pot publicar. És a dir, que s'està aplicant unes limitacions, s'està aplicant als centres i a la reforma de darrere unes disposicions normatives doncs que no estan aprovades, que no són públiques i que la comunitat educativa no ha participat en la seva elaboració. En aquest punt, nosaltres entenem que la formació professional és una matèria prou important en el sistema educatiu, que està molt menystinguda a l'administració, amb un dèficit estructural de plaça pública en la formació professional i que una vegada més el Departament entra cap a porta de darrere fent modificacions que no ha aprovat, que no estan aprovades. És això el que des de la FLAC entenem que com a famílies, com a estudiants, doncs hem de denunciar. Tenim instruccions de la garantia democràtica, de procediment i de processos democràtics, que són els que decidim tots aquests casos. I nosaltres, bàsicament, el que volem posar de relleu és que l'administració educativa no pot fer les coses sense llum i taquígrafs.
Bé, passem ara a la pregunta, si voleu. Podeu activar el micròfon i traslladar les preguntes per ordre, sisplau, i direu que menja a venir. Igual hay que desconectarlo, ¿no? Sí, ara ho veig. Què posaria, però si no música, no? Sí, jo ho he vist. I has de demanar que pregunti que no em funciona el micro, puc preguntar per aquí. Jo ho tinc activat, Ai, bueno, no, està bien, vale. Vale, bé. Sí, intentem a veure si funciona. S'ha de preguntar per tothom. Sí, Maria? Sí? Sí, Maria, que ens tenim endavant. Vale. No, jo us volia demanar, a veure si podeu explicar de manera més concisa què és el que denuncieu. O sigui, entenc que aquesta modificació s'ha hagut d'aplicar des del setembre passat. O sigui, estem parlant del curs actual. O sigui, podeu explicar exactament quina és la vostra demanda en quant a això que dieu que s'està fent una cosa il·legal? Merci. Sí, els currículums de la formació professional, les diferents famílies professionals, estan establerts amb el decret de currículum vigent i el que està demanant al departament és, amb una instrucció interna, amb unes orientacions disponibles a través de formes educatives, doncs que els centres educatius modifiquin la distribució horària dels diferents mòduls professionals que componen l'ensenyament en contra del que diu el decret vigent de formació professional. Ens estan demanant que traspassem hores que es fan al centre educatiu a pràctiques a l'empresa privada o removem hores dels diferents mòduls en contra del que diu la norma actual. Ens estan demanant que duem a terme una distribució curricular il·legal amb la base que tenim actualment. Bueno, no ens estan demanant, ens estan forçant a fer-ho, perquè ens estan d'alguna manera pressionant molt per fer aquest canvi de model i si no es vol fer s'ha de justificar molt bé i sabem que el curs 2021-2022 serà obligatori i ja tots els centres hauran d'aplicar segons estableix el Departament d'Educació. No sé si ha respost la pregunta o... Bueno, en aquesta línia, sí, exactament el que he comentat ara a la Mercè. Nosaltres ara tenim un marc de treball. El marc de treball també és la distribució horària, doncs en el currículum, perquè això es tracta de la primària, la secundària i també, evidentment, la postgraduària professional. El departament se modifica aquesta distribució horària amb una llei que es una norma que sigui publicada en el DOC, que és centrar tots els tràmits necessaris per dur a terme, com és l'audiència, com és la participació ciutadana, com és el concurs d'estudis interessats, etc., doncs modifica per la porta de darrere, fent-ho de facto via unes disposicions que van a les centres, però no es modifica legalment. És a dir, per nosaltres, la manca de garanties democràtiques d'aquest procés com ha d'actuar el departament. Si el departament ha fet una modificació, per portar de darrere que no està contemplada la normativa. I que això té conseqüències en el currículum i té conseqüències de l'apartat de l'alumnat de Catalunya. Traslladem ara una pregunta de la Laia Vicenç, del diari Ara, que vol saber si és il·legal, com dieu, prendreu alguna mesura al respecte, com denunciar-ho? Sí, és
precisament aquesta roda de premsa és la resposta que s'inicia avui mateix, que ha estat una reclamació en el departament, en el qual havíem passat això i que el problema és que això s'aturi, que d'alguna manera per això s'aturi, perquè no s'està aplicant la norma de la mateixa pràctica. Evidentment, si això, aquesta roda de premsa té l'objectiu d'informar la ciutadania que està afectat per això i que la CGT i la FA ho ha denunciat al departament. Si hi ha més preguntes, les podeu escriure al xat i les traslladarem o podeu sol·licitar l'activació del micròfon per traslladar-la. Laia Vicenç torna a fer una pregunta. Diu, tampoc entenc per què no esteu d'acord en que els estudiants facin més hores a les empreses si és el que fan tots els països d'Europa. Nosaltres no estem d'acord amb que els estudiants deixin de rebre els continguts, els resultats d'aprenentatge i competències establertes al currículum. Ens preocupa molt la seva formació professional. El seu perfil que adquireixen per marcar la formació. La realitat és que aquestes hores que s'estan gastant de molts professionals en diferents cicles, aquests continguts que s'atreuen no s'acaben fent a les empreses, perquè moltes empreses acaben utilitzant aquest alumnat per fer tasques estructurals de l'empresa i després amb un treballador qualificat amb un alumnat amb pràctiques. A més, encara que volguéssim fer hem de pensar que en una mateixa classe les hores que resten són les mateixes per tot l'alumnat i aquest alumnat es va repartint en diferents empreses que tenen diferents perfils. Per tant, encara que poséssim els recursos, mai arribarem a poder garantir que els continguts que es treuen d'hores lectives a centres educatius s'acaben assolint només a una empresa privada on tampoc s'està tenint en compte el perfil pedagògic que pugui tenir la persona que fa de tutora en l'empresa. Això ens preocupa molt per aquest tema, perquè al final s'acaben utilitzant moltes d'aquestes hores de dual no per formar l'alumnat d'una manera pràctica, sinó com si fossin les hores de formació als centres de treball que teníem fins ara, que eren 350, però passen a ser 1.000 aproximadament al cap del cicle. Això és el que ens preocupa. I en aquesta línia, a nosaltres el que ens preocupa, i això és el que estem denunciant, és que vivim en un país democràtic en el qual les processos s'entenen de la forma que s'estableix la legislació vigent i que l'administració educativa el que pot fer és aplicar aquelles indicacions que li semblen i qualificar sense que hi hagi per tota la validesa per tot el procediment que ens garanteix que aquesta presa de decisions ha estat donada informada, ha estat consultada i ha estat publicada i la coneix tothom. És això el que nosaltres també ens hem preocupat, que aquests processos arbitraris estiguin aplicats. Són processos arbitraris que no responen o no tenen per què respondre ni a una millor qualificació professional i al contrari, és a dir, no responen a el que vostès és allà que tenen totes les repetitives. I això crec que no només a nosaltres ens preocupa, crec que hem de preocupar a tota la societat, és a dir, potser tots a vegades ens queden aplicant una norma que no està aprovada i està aprovada al contrari. Doncs aquesta és la situació. Ens traslladen una altra pregunta, en aquest cas és Benito Anglade. Pregunta, hola, s'escolta una mica detallat, us demanem disculpes per aquest problema tècnic. Diu, heu presentat una reclamació davant del departament. Ara quin és el termini de resposta del departament? Si us sembla, ara intervindrà Guido Versull de la FAC per respondre aquesta qüestió. M'explico una mica el tema de la reclamació, perquè he vist que hi havia moltes preguntes i us explico una mica el tràmit jurídic. El que hem fet, la CGT i la FAC, ha estat presentar
un recurs contra les orientacions que s'apliquen al marge de la legalitat vigent. Que el que hem fet és presentar aquesta reclamació per al Departament d'Educació, ells ja tenen 2 mesos per poder contestar, si en el termini de 2 mesos no ens contesten, el que haurem de fer és presentar un recurs contenciós administratiu. Perquè recordem que el recurs que CGT i NAFAC presenta és un recurs perquè no s'ha respectat els canals legals establerts i perquè s'ha fet una modificació del currículum educatiu de la IFP al marge del que estableix la llei. I no és un problema de si es fan més hores a l'empresa o més hores lectives, és un problema de que s'està fent en contra de la legalitat vigent. Per tant, si hi ha una norma que diu que el conseller pot modificar el currículum però ho ha de fer mitjançant la publicació d'una ordre tal com estableix la norma i que s'ha de fer d'acord amb unes mesures que s'han de tenir en compte i amb tot un desplegament del currículum d'aquestes hores que a partir d'ara es faran en l'empresa privada, això és el que s'està denunciant, és que no s'ha fet aquest desplegament que la pròpia norma està establint. I és per això que com s'està pressionant els centres educatius mitjançant unes orientacions que són il·legals perquè no tenen la base jurídica per poder-se fer aquestes orientacions, i s'està fent per la via de la pressió, s'està fent de facto perquè saben que legalment això no és possible, és per això que es presenta aquesta reclamació sobre totes les ordres, perquè hi ha tantes ordres com cicles formatius de grau mitjà i de grau superior hi ha. I llavors el que hem fet ha estat una relació de tots aquells cicles formatius on s'està aplicant aquesta modificació horària, aquesta modificació del currículum. Aquí no s'està discutint si el currículum hauria de ser d'una forma o hauria de ser d'una altra. Aquí el que s'està discutint és que s'ha modificat el currículum sense complir amb els canals legalment establerts. I això és el que s'ha recorregut davant l'administració. Primer estem amb la fase administrativa, hem recorregut aquestes orientacions al Departament d'Educació. Si en el termini de 2 mesos no ens han donat una resposta, haurem de veure si iniciem el tràmit davant dels jutjats contenciós administratiu via recurs contenciós administratiu per denunciar que s'estan aplicant unes orientacions al marge de la legalitat. No sé si he contestat a les preguntes que hi havia respecte al procediment legal, espero haver-ho fet, que si no, concretaré qualsevol cosa. Si hi ha més preguntes, les podeu traslladar mitjançant el xat o demanant l'activació del micròfon. Sembla que tenia més preguntes. Donem un minutet més i si no entra cap pregunta donarem per acabada la roda de premsa. Si voleu que anem a acomiadar la roda de premsa. Doncs, sí. Doncs, seria més per preguntar més en la roda de premsa. Volem insistir sobre el fet que estem aquí per denunciar una irregularitat en el procediment i que això afecta al currículum i que afecta a l'aprenentatge dels nostres fills i filles de l'alumnat de Catalunya pel que fa a la distribució d'hores que es fa a l'ELC. Si s'ha de fer aquesta modificació, entenem que s'han d'aplicar els mecanismes legals establerts, que no s'ha fet. Com que no s'ha fet, no es pot fer. I no es pot modificar una norma per la porta de darrere, fent-ho de facto, personals educatius, sense que la comunitat educativa s'apliqui aquesta cosa i sense que la comunitat educativa pugui participar en com ha de ser o com ha de ser aquest currículum. És aquest el motiu del que estem. Com que això ha passat, no ens queda una altra que interposar un recurs davant del departament per explicar aquesta situació. Si el departament no respon en el període de 2 mesos, doncs estudiarem, evidentment, proposar un recurs o proposar de les Aquesta seria el nostre recurs. Están poniendo en contacto de prensa, queremos Desde aquí la roda de prensa, recordeu que estem a la vostra disposició de deixar
eso, per si teniu alguna que petició de está en premsa. correo o Ens veiem per acabar la sessió de premsa. Moltes gràcies.